2015. A la taula m'acompanya l'interventor de l'Ajuntament, Cert Roldán, i també l'Ajuntament té en aquest moment en procés obert l'elaboració del seu pressupost. En aquest sentit, el que volien són explicar els pressupostos de l'any 2015. La proposta de pressupostos de l'any 2015 té un pressupost consolidat de 39,4 milions d'euros. És un pressupost que vol garantir l'atenció a les necessitats de les persones, la capacitat també de contribuir de forma decisiva en la reactivació econòmica a través de l'ajuda al programa d'ocupació i també pel que fa referència al tema social, a la mateixa ciutat, tot el tema cultural, tot el tema del lleure, tot el tema medioambiental, una ciutat com és Sant Joan d'Espí, que és una ciutat on hi ha un número d'entitats importants i hi ha un pressupost que avui presentem. Una de les coses que hem tingut en compte és que l'any 2014 preveiem tancar-lo de forma equilibrada. L'any 2014 el nostre pressupost preveiem, com va passar l'any 2012, l'any 2011 o l'any 2013, són uns pressupostos que s'han tancat sempre sense dèficit. Jo crec que això és un tema que vull remarcar i és un tema molt important, és una tradició que té aquest Ajuntament a l'hora de fer els pressupostos pel nou any, però també pensant en que quan tanquem l'exercici ho volem tancar de forma equilibrada, perquè aquesta és una de les garanties perquè nosaltres podem tenir també, sobretot, donar resposta a aquestes necessitats. L'objectiu dels pressupostos, sobretot, són 4 punts: cohesió socials i la igualtat d'oportunitats, incidint sobretot en temes social, educació i de cultura, foment de l'ocupació i reactivació econòmica, intentant crear el màxim possible de plans d'ocupació, una part feta pel mateix Ajuntament, per l'àrea metropolitana i per la Diputació, i en aquest moment el de la Generalitat, com tots sabem, està com està, tot és més difícil i també lògicament els mateixos compromisos de la Generalitat són més difícils. Manteniment de la ciutat i els serveis, tot el que té a veure amb l'espai públic, neteja, jardineria i escombraria. Continuar amb la transformació de la ciutat, apostant per estratègica de transformació, polígon industrial, de millora de la mobilitat, l'accessibilitat. Vam aprovar el plan de mobilitat fa una setmana, en aquest sentit, el pressupost també té que veure reflectir partides per tenir en compte com el pla de mobilitat de la nostra ciutat, i també els pressupostos tenen altres criteris a l'hora d'elaborar-los, i és que aquest any, 2015, els pressupostos, la pressió fiscal pràcticament està congelada. És a dir, el pressupost no tindrà un increment. Amb el seu exercici i amb el seu apartat de despesa ordinària, com a conseqüència que la pressió fiscal està congelada i que l'escenari serà molt similar al d'aquest any, i els pressupostos de l'any que ve seran molt similars al de l'any 2014, uns pressupostos que ens permeten donar resposta a les necessitats que té la ciutadania, i preveient que l'any 2015 així sigui. El pressupost més bé en xifres, si ho veiem ara, el pressupost consolidat seran 39,4 milions, però està dividit en 3 apartats, que fa referència a l'ordinari, que és un pressupost de 35 milions d'euros, el d'inversions, que són 2,5, i el de l'empresa municipal ATSA, que té 1,9 al seu pressupost, i com podeu veure, el consolidat dona exactament
39,4 milions d'euros. Si voleu veure com referència a l'any anterior, doncs el pressupost ordinari 2014-2015 és exactament igual. El pressupost d'inversions és el plan quadriennal que s'ha anat desenvolupant al llarg d'aquests anys, doncs 2,5 milions l'any passat van ser 3,1. El pressupost d'ATSA també és pràcticament el mateix, 1.800.000, 1.800.000, i l'any 2014 el pressupost consolidat era 39,9 i el pressupost consolidat d'aquest any és 39,4. Amb aquest apartat d'on van els diners, podem veure, hem fet una distribució del que seria el pressupost. Un primer apartat que seria el foment de programes de cohesió social, serveis a la persona. I aquí cal destacar tot el que fa referència als serveis socials, garantir la cobertura bàsica de totes les famílies i persones de les ciutats que es troben en situació de fragilitat, atenció especial a la infància i l'adolescència, per afrontar la seva vida quotidiana amb igualtat també d'oportunitats, promoure l'autonomia personal de la gent gran a través de projectes específics en situació de dependència i en situació de vulnerabilitat per potenciar la seva qualitat de vida i integració social. En aquest sentit, val la pena ressaltar que donem més de 200 beques menjador, per exemple, i més de 200 infants tenen accés amb el seu temps lliure al lleure de la nostra ciutat a través de les escoles esportives municipals, a partir dels escolars de la nostra ciutat i que estan becats per l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Donem més de 4.000 vales de menjador pels supermercats perquè la gent pugui comprar i des d'aquest punt de vista d'alguna manera resposta a pesar que no tenim cap competència que com tots sabeu en la llei de sostenibilitat aprovada aquest any pel govern de l'Estat, no tenim cap tipus de competència en aquest sentit en serveis socials. En educació, el nostre objectiu és mantenir els serveis educatius de les escoles bressol. Com sabeu, aquest ajuntament és un ajuntament que dona resposta al 100% de la demanda en escoles bressol, és un dels pocs ajuntaments que l'educació de 0 a 3 anys cobreix tota la demanda, i crec que això és important. I a més vull ressaltar que aquest any no hem fet increments de l'import que paguen les famílies i que la previsió de l'any 2015 és tampoc fet, la nostra previsió és que tampoc incrementarem tot el que paguen les famílies en les nostres escoles bressol. Oferir recursos per millora dels resultats acadèmics i educatius, alumnat com a primària i secundària. Val la pena dir que, per exemple, avui mateix hi ha una reunió aquí de família perquè l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, aquests nens i nenes que tenen una dificultat de 5è i 6è de l'ESO, per exemple, l'Ajuntament els acull per la tarda i li dona repàs, l'ajuda a fer els deures per tal que aquests nens i nenes no perdin el ritme de la classe i que tot això no suposi tampoc un problema pel conjunt i per la resta de nens, que la classe pugui continuar tenint el seu ritme. Jo crec que aquest és un tema que ens sembla molt important. També incrementar l'ús de les llengües estrangeres, en aquest sentit, l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí assumeix l'intercanvi amb el col·legi nord-americà perquè venen aquests nens cada setmana a fer treballar i a parlar amb els nostres col·legis. Estem treballant en un conveni amb la Universitat de Barcelona també per fer una escola d'idiomes aquí a Sant Joan d'Espí a través de la mateixa Universitat de Barcelona. Fem tota una sèrie de subvencions al voltant i de treballs al voltant de l'anglès. A l'estiu, tot el tema de casal, a l'estiu també el tema d'anglès, creiem que és un tema fonamental, sobretot per aconseguir la igualtat d'oportunitats dels nens i de les nenes i sobretot pensant en el futur. I també crear la comissió de primària i secundària que difongui i apropi també la ciència a l'entorn. Inversions cada any també amb les escoles, cada any fem millores de les
en bones condicions. Cada any agafem 2 o 3 escoles, canvien la cuina, canvien les finestres, pinten l'escola, fent tota una sèrie d'activitats. A pesar de la situació de crisi, no hem deixat cap any de fer-lo i l'any que ve també preveient continuar fent-lo. Tenim 130 persones en grup de conversa, de diverses llengües, que com sabeu l'Ajuntament té organitzat diversos grups de conversa amb voluntaris per tal que puguin continuar fent la pràctica i la parla d'aquella llengua que volen participar. I tenim 160 alumnes que fan el tema d'acompanyament a l'estudi. I crec que aquest és un tema. En cultura, continuar oferint les activitats culturals que portem a terme, tot el cicle de teatre, que com sabeu el senyor Despí en aquest moment és un cicle de teatre prou important, centres cívics, tota l'escola municipal d'art a Can Negra, que vam fer el trasllat de l'escola municipal d'art, una part, sobretot tot el tema de pintura, ceràmica, fotografia i costura a Can Negra. En aquest moment tenim més de 400 alumnes quasi plat els participants de l'escola municipal d'art, que és un tema important. La Torre de la Creu, el nostre patrimoni, segur que tots vosaltres passeu per davant, com veieu, estem acabant de fer una nova rehabilitació d'aquesta casa, que és una peça fonamental del nostre patrimoni, i també no parem d'invertir, perquè si no el patrimoni és molt fàcil que deteriori en aquest sentit. El tema d'arts escèniques, continuem amb el nostre programa, i després l'art tradicional, Reis, Festa Major, la nit d'estiu, que com sabeu també aquest any s'hem fet algun programa nou de nit d'estiu, com és el que hem fet a l'aire lliure, allà al jardí del Poliesportiu Salvador Jimeno. Val la pena destacar que a més aquest any els 3 torns de tota Catalunya concloent aquí a Sant Joan d'Espí, i que també toca diada d'entitats aquest any 2015. Inversions, millora en equipaments culturals municipals, sempre els equipaments cal millorar-los, en aquest sentit, els aires acondicionats, tota aquesta qüestió fonamental, a tot arreu, hi ha un programa important. A més, l'any que ve, a l'entitat d'inversions, millorarem també la façana de Can Negra, el parquet del foment cultural i artístic, són d'aquestes coses petites que a vegades no es veuen, però que són fonamentals mantenir-les perquè totes les persones que fan activitats a la nostra ciutat les trobin sempre en perfecte estat. Amb el tema d'esports, Sant Joan d'Espí és una ciutat de referència a tot el tema esportiu. Jo crec que entre tots hem anat construint una ciutat que en aquest moment té és punt de referència en la pràctica esportiva per part de tota la ciutadania, però a més, sobretot és una instal·lacions que estan en perfecte estat, i l'any que ve preveient amb el pressupost al Salvador Jimeno instal·lació de clima, Francesc Calvet, maquinària de fitness i reparació de piscines, nova maquinària perquè va deteriorant per l'ús que té, a les piscines pensant als parasols, que això que sembla a vegades un tema menor, però si no es posa el parasol nou, quan arribi a l'estiu a la piscina, tothom diria, oiga, aquí no os freímos, i en aquest sentit, són aquelles coses que cal preveure en aquest moment que fem els pressupostos. El camp de futbol centre farem tema de vestidors i el camp de futbol de les Planes també farem tema d'instal·lació elèctrica. En foment de l'ocupació i reactivació econòmica, que seria el punt número 2, que són 5.026.607 euros, i a tot el tema de promoció econòmica, foment de l'ocupació, serveis econòmics, crèdit públic, referències a altres administracions a destacar. Aquí el que preveiem és el suport i orientació a la inserció de persones aturades, increment de programes, plans d'ocupació 2015 i incentius per la contractació de persones aturades. Programes de formació ocupacional amb certificat de professionalitat per joves que no han finalitzat l'ESO. La veritat que la situació de creixement econòmic de principi de l'any 2000, sobretot amb el tema que fa referència al tema de la construcció, ens va crear un problema
educatiu important és que molts joves van abandonar els estudis per anar a treballar a la construcció sense tenir ni l'ESO ni el resultat al batxillerat o algun cicle formatiu de grau mig o de grau superior, i en aquest moment hi ha moltes persones que no tenen acabada l'ESO i tot això es planteja un problema a l'hora de poder fer després una recol·locació d'aquestes persones, i en aquest sentit estem tenint aquest programa. Activitat de dinamització comercial, compra d'oportunitats, desenvolupament de cursos de noves tecnologies, creació de promoció de locals i naus disponibles, promoció del mercat municipal. Aquest és un treball que sempre fem, però ja ho veurem després també amb suport d'inversions. També el que ens plantegem amb el mercat del barri centre, per exemple, és muntar una cuina al mig del mercat per poder fer cursos al llarg de tota la setmana o al llarg de les tardes, cursos perquè pugui dinamitzar el mercat i la ciutadania es pugui apropar en aquest sentit al mercat. Millora condicions d'accés a les parades, subvenció per la seva modernització i creació d'un espai de cuina al mercat del barri centre. Millora de servei de suport a la creació i consolidació de les empreses, acció de prospecció empresarial i noves actuacions al polígon industrial Fuensanta. El tema de la reindustrialització com a conseqüència de la crisi és un tema fonamental. Com vostès saben, els polígons industrials en general han patit la crisi de forma prou important, i en aquest cas el que hem modificat l'ordenança del polígon industrial de la Fuensanta, el que permet instal·lar activitats industrials en naus més petites, amb l'objectiu d'aprofitar aquelles persones que vulguin muntar algun tipus de negoci. Ara estem treballant en un programa també de millorar l'entorn i les condicions del polígon, igual que estem fent en aquest sentit amb el programa de rehabilitació de façanes, un programa que està tenint una molt bona acollida i que el que volem amb aquest programa de rehabilitació d'edificis dintre de promoció econòmica són diverses coses. Una és creació de llocs de treball, i aquest sector que havia quedat tan tocat com era el sector de la construcció, intentar, i que és tan difícil recol·locar moltes persones, intentar almenys que amb el tema de la rehabilitació pugui haver-hi activitat i puguin col·locar persones, i després que la ciutat, en aquest cas aquí on estic, no caigui, mantenir tot el parc d'habitatges en perfecte estat. I això, perquè hi ha aquest pla, que les ajudes en algun cas arriben fins i tot al 50% de les obres que s'han de fer a l'edifici, i crec que és aquest tema prou important. I en aquest sentit estem treballant per tal de poder fer una oferta a prop de 100 contractes de treball per l'any que ve, en diversos plans. De fet, ja a partir de l'1 de gener farem 17 contractes, després tindrem una altra convocatòria de 73 contractes i tindrem una altra tercera convocatòria que estem treballant de 10 contractes més. Tot això, unes aniran des del gener al 30 de juny, una altra de l'1 de març al 30 d'agost, i unes altres aniran de l'1 de juliol al 31 de desembre de l'any 2015. Diversos tipus de contractes que afectaran a tothom. A banda de tot això, també val la pena dir que tenim aquest tipus de contractes que convenient en les empreses, que les empreses contracten 5 mesos, nosaltres paguem 6 mesos més, i després, amb l'objectiu que aquest jove es pugui quedar a les empreses. La idea de tots aquests contractes és que siguin persones de tot tipus, sobretot hi ha una part que són persones més grans de 45, 50 anys, que tenen una dificultat de l'accés al treball, i després també hi ha altres tipus de contractes, com els que hem fet aquest any ja, que no ens mantindrem, que és, per exemple, a l'estiu contractar 50 joves que acaben els seus estudis i que volem que tenen una dificultat. Primer, perquè les seves famílies han fet un esforç, hi ha moltes famílies que han quedat molt tocades perquè els estudis són molt cars, i també que tots aquests nois i noies que contracta l'Ajuntament, quan tinguin que començar a fer el seu currículum, diguin que ja han fet una pràctica de treball en una administració local. I pensant en els joves, també dir-vos que, per exemple, aquest any ara contractem,
igual que fan altres empreses, el Corte Inglés o el que sigui, a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, a nois que estan estudiant i que fan vacances a la Nadal, a l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí contracta a 15 persones. 15 persones que aniran acompanyant a tota l'activitat sociocultural que hi ha a la nostra ciutat, amb l'objectiu d'ajudar també a les famílies. Algunes matrícules, com sabeu, són caríssimes i el que volem és donar un cop de mà perquè tots aquests joves puguin continuar treballant. I en aquest sentit, dir-vos també que, com sabeu, tenim tot el tema de cursos de formació ocupacional, 45 persones i 4 cursos per joves per l'ocupació. I dir-vos que la nostra intenció l'any que ve és arribar a l'ocupació. Tenim 3 nivells d'empreses, un que està al carrer Jacint Verdaguer, un altre que està a la Biblioteca Miquel Martí Pol i un altre que està a sota de l'Escola de Sol a Llegant del Pi i que farem el 100% d'ocupació d'aquest nivell d'empresa. Jo sempre recomano ara que tingueu oportunitat de visitar un viver perquè la gent jove, la gent dinàmica, la gent que té projectes i que s'autocol·loca. Nosaltres, és veritat, que posem tota la infraestructura, posem recursos de tota la ciutat per a aquests joves, però el resultat està sent magnífic. La vida que hi ha en aquest nivell d'empresa. I el tercer apartat és el que fa referència a la qualitat i millora de l'espai públic, que també hi ha 21.536.560 euros, és tot el tema que fa el medi ambient, la ciutat saludable, l'urbanisme, l'espai públic, gestió de l'energia, seguretat, civisme, gestió del servei, de l'empresa multiparatge, el servei general de l'administració de la ciutat. I en aquest sentit, amb l'apartat de medi ambient, l'objectiu principal és protegir el nostre territori urbà, agrícola i fluvial, educar i prevenir per la ciutadania que pugui gaudir d'un estil determinat de vida, un estil determinat de vida saludable. Continuar treballant en una ciutat més sostenible a tots els nivells. En aquest sentit, una sèrie de canvis d'hàbits en mobilitat, tot l'apartat, per exemple, de bicicletes. Jo crec que des de fa uns anys estem cada any multiplicant per 2 l'ús de la bicicleta. Recordo que molts de vosaltres fins i tot criticàveu el bicibós, perquè no tal, el bicibós avui hem de demanar més perquè ja està saturat i perquè les places estan molt ocupades. I això ens permet també veure amb el paisatge de la ciutat moltes persones que es mouen en bicicleta i sobretot el més important, que si te mous en bicicleta, a part que tindràs una vida més saludable, però el més important és que no contaminaràs. Avui estàvem veient, per exemple, ciutats, 22 ciutats com avui La Vanguardia, que fem reportatge, com París, que fins i tot ja es planteixen per l'any que ve prohibir encendre la llar de foc, per tot el que significa amb l'entorn de la ciutat. I l'any 2020 prohibir tots els cotxes que siguin dièsel. Estem davant d'una situació de molt risc i crec que aquí tots hem de col·laborar i en aquest sentit tot el tema del canvi d'hàbit que fa referència a la mobilitat, més transport públic, crec que és molt important, carril bici, bicicletes, en aquest sentit el pla de mobilitat, tot el tema que fa referència a l'anella verda, als cursos que fem, a tot el tema dels ports urbans, control de plagues, la conseqüència també del canvi climàtic, tots sabeu que en aquest moment, perquè ho patim, tot el tema de mosquits i més, veiem hi ha moltes plagues i això no és per casualitat, això el canvi climàtic té una incidència molt important i des d'aquest punt de vista hem d'actuar fent tota una sèrie d'accions. Hi ha altres projectes que, per exemple, també en aquest apartat, amb urbanisme, hi ha la remodelació de la plaça Sant Francesc de Sales, la remodelació del carrer Jacint. La plaça Sant Francesc de Sales és una plaça que està a les Planes. A darrere del centre cívic de les Planes és una plaça on estem parlant també amb els veïns, com fent sempre en tots els projectes, remodelar-los per consens. Remodelació del carrer Jacint Verdaguer, sobretot millora entre Renfe i Pont Reixat, perquè tenim l'escola Joan Peri, és un
pas que la gent ha d'anar cada vegada més caminant i voldríem, i en aquest sentit que estem treballant amb l'àrea metropolitana, que aquest ha de ser un punt de connexió per l'escola, per tot el barri de TV3 que baixa a buscar el tren i per tota la gent que es mou fent esport al voltant del parc de la Fontsanta i que després lliga amb el barri centre, amb el passeig del Canal, per aquí com anar. Aquest seria un altre projecte. Hem reservat també una partida de la llei de barri. Per la llei de barri, la veritat que en aquest moment la Generalitat ha decidit trobar-la fins a l'any 2018. Podríem dir que tècnicament està aturada. Si no, aquest era un projecte que, com recordareu, eren 10 milions i mig, dels quals el 50% ho posava l'Ajuntament de Sant Llorenç i l'altre 50% ho posa la Generalitat de Catalunya. La nostra part l'hem posat, però la Generalitat de Catalunya no l'ha posat. I en aquest sentit tenim un problema per poder completar tot aquest projecte. El que s'ha fet és una pròrroga fins a l'any 2018. I aquí, en aquest sentit, forma part també de les deutes que la Generalitat de Catalunya té envers a l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Espí. En tot el tema, anirem adaptant tot el tema de... Tenim que comprar vehicles, motos de la policia, adaptar el pla de mobilitat, millora de tot el tema semafòric, amb tot el tema que fa referència a l'èxit. I en aquest sentit tenim un capítol que és tot el tema que fa les inversions, que està distribuït millora per veure com se distribueixen aquestes inversions. Hi ha una que fa referència a la millora del entorn urbà i l'espai públic, 2 seria la millora de l'oferta de serveis que abans també m'he referit, 3 millora de l'eficiència energètica i del medi ambient. Tinc que dir que el pressupost el que permet moure és sobretot no a l'increment, que l'incrementem com hem pogut veure, 2014-2015 és el mateix pressupost. Podem moure, per exemple, fent estalvi energètic de manera important. I quasi 200.000 euros a partir d'auditories que ja fem als centres municipals, que ens permeten millorar tot el tema de l'estalvi energètic, de gestió amb els nostres contractes energètics, i a partir d'aquí això ens dona marge per poder fer altre tipus de programes. La nostra intenció és continuar fent totes aquestes auditories energètiques al centre cívic i també hem començat a oferir-les, en aquest sentit, a les famílies perquè a casa seva puguin fer també el seu control de la despesa energètica per veure com poden millorar el seu rebut i veure també si poden rebaixar la potència contractada que cadascú de nosaltres tenim a la nostra casa. El 4, millora de l'atenció al ciutadà, són edificis, parlaven abans, equip i aplicacions informàtiques, adquisició de vehicles, administració electrònica. Després diu que és un paquet prou important que fa referència a l'àrea metropolitana de Barcelona. Part dels programes que es poden desenvolupar venen directament amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que fa referència a tot el tema del transport, mobilitat, medi ambient, estructura de territori, pla d'ocupacions, inversions d'obra pública. La Generalitat de Catalunya, que fins ara pagava un terç de les escoles bressol, en aquell moment no ho fa la Generalitat de Catalunya, ho posem perquè volem reivindicar que ho continuï fent. De fet, ara ho fa la Diputació de Barcelona. La llei de barris, que com us explicava, està aturada, però també la posem. Servei social com a competència obligatòria i servei català d'ocupació, que és també la seva competència, a pesar que una part dels programes que es fan del servei els prestem directament nosaltres. Una altra entitat important és la Diputació de Barcelona, suport a polítiques locals per a benestar social i promoció econòmica. El programa d'inversions, que eren 2,5 milions, pràcticament 1.900.000 ve finançat per l'àrea metropolitana per la digitalització. El programa d'inversions per l'any que ve, el que preveu és l'adquisició de vehicles per la Guàrdia Urbana,
millora d'instal·lacions semafòriques, expropiació de terrenys, i a la llei de barris, que la posem amb 1.000 euros perquè volem que aquesta partida figuri, no la podem perdre. Millora d'urbanització a la plaça Sant Francesc de Sales, que us comentava abans, millora d'urbanització al carrer Jacint Verdaguer, supressió de barreres arquitectòniques, perquè com sempre cada any Sant Despí és una ciutat pràcticament ja sense barreres arquitectòniques, i en aquest sentit continuem treballant perquè sigui 100% sense barreres arquitectòniques, instal·lació de mobiliari urbà, programa de la via pública, millora d'instal·lacions elèctriques també a la via pública, connexió i millora de tot el que és la ribera del riu, reformes a l'edifici de Can Negre, reformes a l'edifici de Foment, que us comentava abans, reformes als centres educatius, equipaments culturals, millora d'equipaments esportius, actuació del mercat del barri centre, mobiliari pels centres públics, aplicacions informàtiques, adaptant totes les i anar incorporant noves aplicacions informàtiques, actuacions sobre els edificis públics, equipaments a edificis, millora d'eficiència energètica també a edificis municipals per estalviar i a que invertir. Aquest tema és fonamental. Adquisició de vehicles també per la brigada i aportació també al col·lector de la Fonsanta. El col·lector de la Fonsanta aquest dia s'ha plogut molt i la veritat és que ningú pràcticament ha patit per aquestes pluges, però algú de vosaltres recordareu que no fa massa anys a Sant Despí, cada vegada que plovia, no tant com ha plogut ara, sempre tenien una crisi prou important, sobretot els veïns de la part baixa del municipi, com a conseqüència de tots aquests col·lectors que en el seu moment hem fet tant al carrer Major com al nou col·lector de la Fonsanta, doncs en aquell moment les inundacions, al nivell que està plovent, els col·lectors absorbeixen absolutament tota l'aigua sense massa problemes. Així que els pressupostos també estan penjats a la web de l'Ajuntament, amb tot el detall, per poder veure totes les partides. Estan col·locats perquè els pugueu veure i a la vostra disposició. Aquesta és una presentació genèrica dels pressupostos i si teniu alguna dubte sobre el que he explicat o sobre el que està penjat o alguna suggerència,